Bé, bon dia a tothom. En primer lloc, saludar tant les persones que són presents aquí a la sala com totes les persones que ens estan seguint en streaming i especialment els ponents que ara presentaré a continuació. Agrair d'entrada la confiança tant de la Fundació Catalunya Europa però especialment del Pla Estratègic quan em van proposar, juntament amb el Joan Campreciós, de ser comissària de la Metròpoli Multinivell per intentar fer propostes i anar més enllà d'aquest debat sobre com governem aquesta regió metropolitana. Abans s'ha comentat, fa 100 anys que es va annexionar el que era llavors el municipi de Sarrià i de fet aquest debat metropolità és un debat que ja data de fa més de 150 anys. En aquell moment el que era urbà era molt més a prop perquè eren els nuclis que hi havia a l'entorn de Barcelona. Avui estem parlant d'un territori més gran perquè la dinàmica urbana s'ha anat accentuant en els últims anys i estem en un procés de metropolitanització, que el territori cada vegada és més extens i la població metropolitana és més gran. Per tant, és lògic, diguéssim, que aquests límits territorials també es vagin ampliant. Aleshores, sempre en aquesta pregunta de i com governem aquest territori, hi ha diferents perspectives. Hi ha una perspectiva que busca aquesta institucionalització màxima, és a dir, creem una institució, en aquell moment fusionem, annexionem, això, aquest debat avui en dia, segons els països, no pot arrelar per la nostra tradició d'autonomia local, etc. En canvi, hi ha altres països que ho han fet. Ara, a inicis del 2000, a Canadà va haver-hi una onada de fusions municipals, polèmica, però es va fer, a Dinamarca el 2007 també es va fer. Però és una pràctica que és minoritària. El que més s'ha estès en els últims 10 anys a Europa, i per això avui és interessant comptar amb les experiències europees, en aquesta darrera dècada han començat recuperant, ja hi ha hagut sempre institucions metropolitanes en diferents fases, que una mica ho veurem, però sí que s'ha anat recuperant aquesta idea d'una institució metropolitana de segon nivell, és a dir, mantenint l'autonomia municipal però amb una estructura de coordinació supramunicipal. Això s'ha vist emparat en diferents lleis nacionals, tant a França com a Itàlia, com en el cas del Regne Unit, hi ha hagut lleis al conjunt de l'Estat que han facilitat, diguéssim, aquest marc jurídic i després amb una geometria variable segons els territoris, segons les diferents metròpolis s'han anat adaptant. Bé, aquest és un debat que en el nostre context, diguéssim, el cas espanyol és una anomalia en Europa en el sentit que no tenim aquest debat metropolità per una sèrie de consideracions. Una d'elles és el sistema de centralització que dona la competència de creació d'àrees metropolitanes a les comunitats autònomes, però també per una absència en general de l'urbà, que seria la dimensió urbana en l'agenda política espanyola. Això ho vam veure la setmana passada en la jornada de finançament, que els municipis reclamaven, com des de fa 30 anys es reclama, aquests majors recursos, una segona descentralització. Bé, aquests són temes que continuen pendents a la nostra agenda. Podem institucionalitzar amb governs metropolitans, també podem anar per la via de solucions més flexibles, que diu la soft governance, és a dir, buscar mecanismes, aliances que no impliquin aquesta creació d'institucions, sinó que busquin la creació d'un consens, etcètera, tipus, per exemple, un instrument com el Pla Estratègic. Això també ho hem vist en diversos casos i és cert que sovint són l'avantsala d'una institucionalització més gran. És a dir, crear un cert consens, posar les bases de quins haurien de ser els reptes, quins haurien de ser els instruments necessaris per abordar aquests reptes i posteriorment, amb la base d'un consens, potser anar a aquesta institucionalització. Bé, aleshores, en aquesta sessió d'avui una mica la idea era comparar tres casos diferents que, com he dit, han estat protagonistes en aquests darrers 10 anys en el context europeu i una mica explorar les diferents obstacles, com ha anat el procés, com s'han superat aquests obstacles que hi ha en la construcció metropolitana, perquè no deixa de ser sempre un procés costós i complicat de fer. No impossible, però no és un procés fàcil.
Abans de donar la paraula als ponents i presentar-los i canviar doncs, a l'anglès, sí que volia recordar a les persones que ens estan seguint que poden fer preguntes, val, a través del xat del Palau Macaya. Quan acabem, farem tres rondes de preguntes, si dona temps, jo aniré mirant el temps. Hi haurà 10 minuts, val, dedicats doncs, perquè tant les persones de la sala com les persones que ens estiguin veient en streaming doncs, puguin fer preguntes. Val? Per tant, no dubteu doncs, a fer-nos preguntes a través d'aquest canal, que a mi me les enviaran per aquí i les podrem doncs, comentar. Val? Aleshores, doncs, bueno, canvio. And I would like to welcome our Voldria donar la benvinguda als nostres tres ponents d'avui. Tenim en Giovanni Vitarini, que és el cap de l'oficina de l'alcalde de la ciutat metropolitana de Firenze. Bon dia. Bon dia a tothom. Tenim a Madame Beatrice Deran, que és la tinent de gestió de la metròpoli de Nantes. Bon dia a tothom. I després tenim l'Alan Harding, que és professor de la Universitat de Manchester i conseller econòmic en cap de la zona metropolitana de Manchester. Bon dia. Bon dia a tothom. Bé, com hem estat parlant per e-mail, la primera pregunta que m'agradaria fer-vos és aquesta idea d'intentar explicar quines han estat les pedres de toc d'aquest desenvolupament de les vostres àrees metropolitanes respectives. Si ens poguéssiu fer 5 cèntims, començant amb el senyor Giovanni Vetarini, després la Beatrice Megan i en últim lloc l'Alan Harding. Si us plau, gràcies. Gràcies. Ha estat un viatge molt llarg per arribar a l'àrea metropolitana de Florència. Perquè la Constitució italiana es va establir el 1948 amb dues vies de recuperació. A la Constitució hi ha la provisió d'una àrea metropolitana i d'una àrea regional. Però l'àrea regional va ser constituïda legalment el 1970. És a dir, que uns quants anys més tard, després de l'establiment de la República. Ara bé, les províncies fa molt de temps que estan presents a la nostra realitat, perquè varen ser instituïdes el 1865. Ara bé, per a l'àrea metropolitana, això és una cosa més tardana. Va aparèixer més tard a la nostra Constitució, perquè varen sortir el 1990 per primera vegada amb una llei italiana. En aquella època teníem 10 àrees metropolitanes i d'aquestes 10 vam passar a 14. Però vàrem haver de passar per una altra reforma constitucional l'any 2001 i després, finalment, el 2014, vàrem tenir la institucionalització de les àrees metropolitanes. Ha estat, per tant, un procés molt llarg, perquè va haver un debat molt gran sobre el cos polític i el debat sobre l'evolució de les províncies, considerades com una cosa, diguem, negativa per a les àrees metropolitanes. A Itàlia, aquest és un tema molt important. De manera que és molt difícil per a les nostres institucions doncs, que van sortir sense una veritable autoritat, per començar. Ara tenim, com deia, 14 àrees metropolitanes, 14 anomenades ciutats metropolitanes amb les seves pròpies àrees, que són bàsicament les ciutats principals d'Itàlia, evidentment. Florència és una d'elles. I tenim 1 milió d'habitants, 3.500 quilòmetres de superfície
i tenim moltes indústries. I hem de pensar que en el nostre territori tenim moltes muntanyes, és un territori molt muntanyós. Perquè el cercle al voltant de Florència tenim molta terra agrícola, molta terra dedicada a l'agricultura. Actualment, com us deia, tenim 14 àrees metropolitanes i hem de gestionar alguns temes molt importants per als ciutadans. Treballem amb els municipis, tenim un consell de 18 membres. La major part d'ells també són alcaldes i alcaldesses dels municipis de les nostres àrees. Tenim 41 municipis a l'àrea metropolitana de Florència, de manera que estem treballant de manera molt estreta, molt propera als alcaldes, alcaldesses i als municipis. Molt bé, moltes gràcies. Molt bé. El primer que voldria fer és compartir algunes xifres. A veure, com a introducció de l'àrea metropolitana de Nantes, que és una àrea metropolitana de 600.000 habitants amb una conurbació d'un milió d'habitants i estem en procés de construcció de l'àrea metropolitana. Són 40 anys de desenvolupaments polítics i tècnics i podem identificar dos punts. La construcció de la xarxa i després la construcció amb les àrees veïnes i locals. La història va començar als anys 70. En aquell moment començava la legislació i el governador de Nantes va proposar l'any 1977 crear un conjunt de municipis o una unió de municipis per tal d'orientar les diferents tries i eleccions pel que fa a la regió. El problema és, o la major fita va ser el 1979, quan les ciutats varen decidir crear un sistema de transport integrat, perquè això, pels habitants, va ser una forma concreta d'iniciar l'aventura. I això va marcar una fita per l'any 1992, quan l'alcalde, el senyor Géhou, en aquell moment, l'alcalde de Nantes, va fer una crida als líders locals per signar un pacte local amb una nova institució, una conurbació de districte. I això va ser un moment molt important per a la comunitat. Com podeu observar, el primer moviment va ser una iniciativa local en un estat centralitzat. És a dir, que vàrem esdevenir la primera conurbació de la part occidental de França. I a partir d'aquí es va iniciar un moviment a començament de l'any 2000. En aquell moment es va decidir, el govern central va decidir, que acceleraria el progrés de l'àrea metropolitana, tot permetent la creació d'una comunitat urbana per un territori de més de 500.000 habitants. I això va ser el resultat. Va haver una votació a favor per part de la majoria per crear una comunitat urbana el 2001. Això va ser molt important perquè la política posterior va marcar el camí de 21 ciutats. Amb aquesta fita va haver un punt d'inflexió perquè 20 anys després hi ha hagut un gran progrés de les àrees metropolitanes. El 2014 i el 2015 la llei nacional un altre cop va restablir les institucions metropolitanes amb l'elecció del Consell de l'Àrea Metropolitana alhora que es feien eleccions municipals. Anteriorment havien estat dissenyades per part del municipi de manera molt diferent. I ara, després del 2014, l'anomenat Consell Metropolitana
va adoptar noves mesures al començament de cada mandat, 2014-2021, amb doncs, tot un seguit de mesures. I ara el desafiament és crear una nova governabilitat per a les àrees metropolitanes, perquè estan esdevenint més complexes, amb els canvis de mobilitat, etc. I ja no podem abordar o enfocar els temes a nivell microcòsmic. És a dir, que ara necessitem d'una més gran cooperació i d'una intergovernabilitat. De manera que l'any 2021 es va crear amb tots els governs locals i amb la legislació de la regió, que va reestructurar totes les perifèries, vàrem establir un pla regional marc, que és les ciutats metropolitanes, ciutats a 50 quilòmetres de Nantes, i vàrem crear aquest esquema de governança el 2021 amb un clúster metropolità que ens permet organitzar el pla de transport, el pla de desenvolupament econòmic, i vàrem crear un pla mestre comú a través d'una agència econòmica que permet organitzar el desenvolupament econòmic de la regió. És a dir, que en el mandat actual estem accelerant tot això, tot treballant activament per crear una nova forma de cooperació, com els contractes de reciprocitat amb els governs locals, amb dues parts del riu, enfocant-nos en temes com l'agricultura, l'economia, de la mobilitat i totes les àrees implicades. Com podeu observar, el progrés de les àrees metropolitanes està en desenvolupament. És molt important per al nostre territori en aquest mandat. I és poder que, és per això que puc dir que els moviments són molt positius. Gràcies. El senyor Harding té la paraula. Gràcies, Mariana. Molt bé. El que nosaltres hem establert al Gran Manchester actualment és el que s'anomena l'autoritat combinada, que té un alcalde directament elegit des de l'any 2017. Ha estat l'alcalde de Peterbad. Però la manera en què nosaltres vàrem arribar a aquest punt, com els dos col·legues que m'han precedit en la paraula, implica un procés d'almenys 50 anys d'evolució. Actualment tenim 10 districtes amb autoritats amb una població d'uns 3 milions d'habitants. I en el centre d'aquesta àrea metropolitana es troba la ciutat de Manchester, que té més o menys mig milió d'habitants. I el territori combinat uneix aquests districtes sota el lideratge de l'alcalde. Però no és un equip separat de govern. De fet, és la veu dels 10 districtes que actuen a través de la capacitat organitzativa de l'alcalde en diferents àrees de política. A veure, la manera en què vàrem arribar a això, i m'agradaria doncs, compartir amb vosaltres tot un seguit de dates. Ens remuntem al 1974. El 1974 va ser la data en què els governs locals, el Regne Unit, van ser reorganitzats. I per primeríssima vegada es va introduir la noció d'una àrea metropolitana i d'unes autoritats metropolitanes. El que es va introduir en aquell programa de reforma, que va ser enorme, va reduir el nombre d'autoritats locals des d'uns 1.800 a només 300. És a dir, una reorganització massiva, la qual cosa, en el cas del Gran Manchester, es va reduir el nombre d'autoritats dins de la regió urbana, de més de 60 a només els 10 districtes que actualment tenim. També vàrem introduir una nova autoritat metropolitana com a nivell estratègic, per així dir-ho, que fa lliurament de serveis en planificació, transport i utilització del territori i serveis estratègics. Aquelles autoritats varen ser totes abolides el 1986. És a dir, que el Gran Manchester és una d'elles, però hi havia d'altres 5 àrees metropolitanes a Anglaterra i una a Londres, totes les quals varen ser abolides el 1986. I això va plantejar el gran repte pel Gran Manchester de si havia de conservar algunes de les funcions de l'escala metropolitana. És a dir, davant d'aquesta situació, per exemple, les necessitats com un transport metropolità, una autoritat policial, una autoritat pels bombers,
etc. És a dir, el desafiament era si s'havia d'actuar amb organismes separats perquè lliuressin aquests serveis de manera separada o intentar integrar-los. I el Gran Manchester va ser únic a tot Anglaterra en el sentit que va intentar fer lliurament d'un procés d'avall cap amunt a l'hora d'integrar els diferents serveis proporcionats per organismes metropolitans independents i també tot un seguit de serveis que han estat lliurats a l'escala metropolitana prèviament. Hi ha, per exemple, un esquema de pensions que cobreix els 10 districtes. És a dir, que Manchester ha estat veritablement única a l'hora de desenvolupar una resposta d'avall cap amunt davant l'abolició de les autoritats metropolitanes a Anglaterra. Durant tota la dècada dels anys 90 es van establir tot un seguit de mecanismes diferents, incloent-hi Fields, que ja hem sentit, inversions. És a dir, que l'any 1996 va ser una altra fita, va ser l'establiment del que s'anomenava Marketing Manchester, que tractava amb la inversió, la promoció i la promoció de digital de tots els 10 districtes. I això és un exemple d'un procés que va d'avall cap amunt a l'hora d'institucionalitzar el desenvolupament que va succeir durant tota la dècada dels anys 90 al nord-est d'Anglaterra. Totes aquestes iniciatives es van dur a terme sense cap mena de suport per part del govern central, sense cap mena d'intromissió per part del govern central. A partir del final de la dècada dels anys 90, cap endavant, el Gran Manchester va començar a pensar en regions. El 1999, per veure l'establiment, els parlaments tornats, és a dir, a les parts no angleses del Regne Unit, Escòcia, el País de Gal·les i Irlanda del Nord, i també vàrem veure el restabliment d'una autoritat a nivell regional i amb un alcalde directament elegit per Londres. És a dir, en totes les parts del país es varen produir iniciatives que es varen començar a desenvolupar per al que anomenem la devolució, i el Gran Manchester va perseguir això des del seu punt de vista des d'avall cap amunt. L'abordatge regional a Anglaterra va fracassar el 2004, quan va haver un referèndum per a la creació d'una nova autoritat regional per la part nord-est del país. Això va fracassar estrepitosament. Va ser una majoria de 4-1. I en aquell moment la política del govern nacional va passar de les regions i va començar a analitzar les zones metropolitanes com a base per al segon nivell de governabilitat dins el Regne Unit. I va ser en aquell moment en què el procés d'avall cap amunt del Gran Manchester va començar i va començar a reunir-se o a unir-se amb un procés d'avall, d'amunt cap avall, de canvi. És a dir, són dues les dates que hem de recordar en termes de la formalització de l'abordatge de l'àrea metropolitana. El primer és el 2009, quan la legislació va ser introduïda que va permetre el desenvolupament d'un projecte pilot d'autoritats combinades, i el Gran Manchester va ser el primer pilot nacional d'autoritat combinada a partir del 2010. I el 2017 es va produir un augment en els poders i recursos atorgats que van ser permesos per aquesta autoritat, aquesta anomenada autoritat combinada, quan el primer alcalde directament elegit va ser elegit el Gran Manchester. Ell era una figura política nacional i continua sent una figura política nacional. I això és una indicació de la importància del paper que l'alcalde del Gran Manchester té a nivell nacional i a nivell internacional i també a nivell regional. Molt bé, moltíssimes gràcies. És a dir, que tenim tres ciutats amb diferents fases en la construcció política. La meva segona pregunta és pel que fa a la idea de quins han estat els principals obstacles en aquesta construcció política i com heu treballat amb aquests obstacles. Giovanni. Sí, per descomptat. A veure, jo penso que l'obstacle principal és la credibilitat. Perquè si tu estableixes una nova institució, els ciutadans et demanen o es pregunten per a què s'estableix aquesta nova institució. És a dir, volen saber si val la pena i si és útil. Perquè és una cosa que has de respondre cada dia, sobretot durant la primera part del mandat o del treball. I jo penso que
El començament va ser molt difícil, perquè vàrem haver de gestionar una nova organització, unes noves relacions amb els municipis, amb els alcaldes i alcaldesses, i vàrem tenir altres d'altres institucions a la regió, perquè la regió, diguem, el govern regional és una institució molt forta a Itàlia, perquè actualment ja està molt i molt consolidada i té un gran pes la seva autoritat. Abans he obligat dir prèviament que l'alcalde de l'àrea metropolitana és l'alcalde també de la ciutat capital a Itàlia. I els consellers són elegits amb unes eleccions de segon nivell, perquè cadascun d'ells és l'alcalde d'una o conseller dels diferents ajuntaments representats. I la solució pel que fa al tema de la credibilitat és treballar en els temes principals que preocupen a la població. Tenim un treball molt important pel que fa al pes de les nostres àrees metropolitanes, pel que fa a l'educació, a les escoles. I això és molt important, perquè hi ha hagut moltes innovacions en el sistema escolar italià els darrers anys. I per tant, ha estat molt i molt important. Respondre ràpidament a aquest tipus de desafiaments. I, a més, hem construït noves escoles amb cinc sistemes didàctics, nous sistemes didàctics que han estat una solució per tal de respondre a les preocupacions dels ciutadans. Després tenim el Pla Estratègic Metropolità i el Pla Urbanístic, que és una competència que tenim i que és un nivell importantíssim de gestió dels nostres territoris. I, evidentment, tenim el pla urbanístic, com deia. Tenim un pla urbanístic que implica els 41 municipis que formen part de la nostra àrea metropolitana. I actualment el debat és continu, per tal d'entendre i per tal de crear l'anomenada Nova Florència. Perquè, clar, es tracta d'una relació contínua entre Florència, la ciutat de Florència, i els territoris que l'envolten. I aquest pla estratègic també és molt i molt important, perquè per començar es tracta d'infraestructures. Hi ha un enorme debat sobre el nou aeroport que és a Florència. Tenim un aeroport que volem desenvolupar i promoure perquè considerem que necessitem d'un aeroport més gran i més funcional per a la nostra ciutat. Perquè tenim molts viatges de negocis i de treball. I també sabeu que hi ha a Florència molts viatges turístics. Però pel que fa al turisme, nosaltres estem concentrant-nos en l'aeroport de Pisa, que està a prop de l'aeroport de Florència. Tanmateix, un altre tema de debat és el tren d'alta velocitat, perquè nosaltres a Florència estem fent grans treballs pel que fa al creuament de la ciutat per part d'aquest tren, que és una magnífica manera de viatjar i que és una manera molt interessant de connectar Florència amb Roma. Florència està en el vell mig de les dues ciutats capitals italianes, Milà, que està a una hora i mitja, i Roma, que està a una hora i mitja de Florència. I, per tant, això és importantíssim per nosaltres, perquè li dona una possibilitat als nostres ciutadans, ciutadanes, empreses i executius per estar en contacte amb els punts d'interès més candents i importants al nostre país. I, finalment, tenim l'anomenat Consell de Grans Empreses. Nosaltres vàrem començar a reunir-nos amb les empreses més grans que treballen a la nostra ciutat per tal de debatre com desenvolupar les seves necessitats. Perquè és molt important per nosaltres
crear un indret que sigui amistós i que li doni la benvinguda al desenvolupament econòmic. Hi ha moltes grans empreses que venen d'arreu del món, empreses multinacionals, i estem intentant treballar amb elles per tal d'augmentar el nombre de treballadors contractats pel seu desenvolupament econòmic. I per nosaltres això és importantíssim, perquè la regió de la Toscana és aquella que treballa en el desenvolupament econòmic i nosaltres considerem que el nostre paper és fonamental per desenvolupar aquest tema. Molt bé, gràcies. Molt bé. Diré que aquest procés no va ser sense dificultats i, de fet, continua presentant obstacles, dificultats i reptes. Per començar, jo penso que hem d'anar contra l'estereotip de que més gran, millor. L'alcalde de Nantes és el president de l'àrea metropolitana, que és la ciutat més gran, amb un 50% de la població de l'àrea metropolitana, i l'administració de la ciutat central i de l'àrea metropolitana és gestionada per la mateixa direcció, de manera que els líders de l'àrea metropolitana, especialment els líders de Nantes, van ser acusats de fer massa o de concentrar-se massa en els interessos de la ciutat central. La ciutat, especialment els més petits de l'àrea metropolitana, tenien por que l'estructura tecnològica estigués molt allunyada de la realitat sobre el terreny. Es van tractar temes de poder i, sobretot, poder a l'hora de prendre decisions. Per tal d'evitar aquesta crítica, nosaltres vam desenvolupar tot un seguit de maneres d'enfrontar-nos a aquests reptes. Des del començament de la comunitat urbana, compartim una veritable visió metropolitana i projectes. I també arribem a les decisions a través del consens dels 24 alcaldes. Vàrem crear un sistema que ha estat reforçat any rere any per tal d'assegurar una confiança plena entre els membres de l'àrea metropolitana. Per exemple, hi ha contractes locals entre l'àrea metropolitana i cada municipi al començament de cada mandat. Al començament, com sabeu, es tractava d'un llistat d'accions demanades per cada municipi, però actualment tenim uns anomenats contractes basats en una anàlisi compartida. I els desafiaments actuals es tradueixen en plans d'acció. Una altra mesura que evita aquesta desconfiança o que els municipis més petits se sentin exclosos de la gestió de l'àrea metropolitana va ser la creació de clústers locals, creats aquests clústers de fet fa 20 anys, entre 20 i 30.000 habitants. En aquests clústers hi ha una comissió política que comparteix visions i propostes per a aquestes comunitats. I nosaltres, a aquest nivell, som una organització tècnica constituïda pels directors amb un equip de l'agència que comparteixen temes de desenvolupament i manteniment de l'espai públic, desenvolupament econòmic, etcètera, etcètera. De manera que existeix un Consell Tècnic Econòmic. El Giovanni ha dit que el gran repte per a l'àrea metropolitana és actuar en una proximitat molt estreta, molt propera, amb les realitats quotidianes sobre el terreny. I han de ser molt concrets i molt específics. I això és un gran repte per assolir la confiança. S'estableix un impost al començament de cada mandat per finançar el futur de la metròpoli, les relacions i també la identitat de cada municipi. I jo penso, però, que el repte principal ara implica més els ciutadans per convertir
per fer que una veritable ciutadania metropolitana sorgeixi. I a Europa tenim el mateix problema. Hem d'intentar implicar els ciutadans elecció rere elecció i a l'àmbit de l'àrea metropolitana hem de fer el mateix. És per això que el Consell Metropolità va adoptar fa poques setmanes el tercer pacte de ciutadania metropolitana o el tercer pacte metropolità de ciutadania per unir els lligams o enfortir els lligams entre l'àrea metropolitana i els seus ciutadans per tal de contribuir a tota la política pública dels ciutadans, per part dels ciutadans. De manera que els ciutadans han de poder compartir el procés de presa de decisions que afecten les seves vides quotidianes i poder implicar-se en totes grans transicions o decisions preses en el futur. Aquest és el principal repte. Gràcies. Molt bé. Existeixen tres reptes relativament permanents pel desenvolupament de la governança metropolitana a Anglaterra. Són coses que permanentment hem d'intentar ajustar i refinar i sintonitzar a mesura que es desenvolupa la institució. El primer repte, a veure, mireu, el Regne Unit és un país extremadament centralitzat, on la major part de les decisions de política emanen del govern central, a través de tot un seguit d'institucions que han estat tornades a través del procés de devolució. I existeix una certa incoherència per part dels nostres governs de diferents colors polítics pel que fa a la importància de les ciutats. I a l'hora d'intentar desenvolupar solucions institucionals pels reptes del país ha estat mantenir com a prioritat la importància de les nostres ciutats més grans pel futur de l'economia nacional. Això sembla senzill, però no ho ha estat ni gens ni mica en el Regne Unit. I en particular, hem tingut tot un seguit d'iniciatives a través de les polítiques urbanes i regionals que han tingut diferents nivells d'èxit i que no han canviat veritablement les trajectòries econòmiques dels indrets on aquestes polítiques s'han concentrat d'una manera significativa. El que sí ha canviat és el que jo anomenaria la política espacial implícita, que en el nostre cas ha tendit sempre a afavorir Londres i la part sud-est del país. De manera que gran part de les inversions en infraestructures que hem vist en els darrers 20 anys han estat concentrades principalment a Londres. Per tant, intentar mantenir aquest diàleg obert sobre la importància de coses com, per exemple, les connexions amb trens d'alta velocitat en d'altres parts del país, intentant unir les nostres ciutats, és un element de les negociacions que les institucions de l'escala metropolitana han de tenir com a prioritat i han d'implicar-se en el sistema nacional. El segon repte, que és un corol·lari de l'anterior, és que els governs locals dins el Regne Unit han estat perdent funcions i diners i han estat perdent autonomia fiscal almenys durant un període de 40 anys. De manera que el govern local era molt i molt més fort en els anys 70 del que ho és actualment. Pel que fa als serveis educatius, ell gestionava els serveis educatius i era propietari i feia i gestionava grans parcs d'habitatges. I hem tingut governs nacionals que han procedit a privatitzar tot un seguit de serveis locals. La qual cosa significa que l'empoderament de les autoritats locals ha estat en declivi, en part, i en part ha estat molt profundament influït per la política nacional, més que no pas per l'autonomia local i el poder de presa de decisió a nivell local. I això és una cosa que l'àrea metropolitana ha estat intentant contraatacar. I el tercer repte que els meus dos col·legues també han esmentat és que les àrees metropolitanes
són grans, diverses i tenen molts i molts interessos dins de les mateixes. És a dir, mantenir la família unida, en el nostre cas, els 10 districtes, sempre serà un objectiu fonamental de solucions institucionals. La qual cosa significa negociació, significa diàleg, significa respectar les diferències. La manera en què això ha esdevingut un desafiament particular en el cas del Gran Manchester és que és el centre de la conurbació el que ha prosperat més en la transició d'una ciutat o d'una economia industrial a una economia basada en el coneixement. És a dir, que el centre regional ha tingut el més gran pes de l'àrea metropolitana. Té les universitats, té les zones comercials i de negocis centrals, té les indústries mediàtiques, etcètera, etcètera. La major part dels treballs d'alt valor afegit es troben en el centre, a la ciutat central de Manchester, però constantment hem de demostrar que també es beneficia tota l'àrea metropolitana de les inversions que es fan en el centre de la conurbació i no esbiaixar massa les coses cap al centre, de manera que els districtes i les zones perifèriques no se sentin deixades darrere. I existeix un sentiment de que se'ls deixa enrere i s'ha de reconèixer constantment des del Brexit, sobretot. Els que estaven a favor del Brexit es concentraven en aquestes zones deixades enrere. I és aquí on l'àrea metropolitana i la seva escala ha de mantenir-se molt activa. Em sembla que heu esmentat temes i reptes similars. Alguns d'ells és un desafiament democràtic, com incloure la ciutadania i també d'altres actors en aquests mecanismes i també la idea d'una governança a diferents nivells, com relacionar els municipis i també com relacionar-se amb l'Estat, etcètera, etcètera. I ara volia verificar, a veure, sí, com que són les 10:30, ara li donarem la paraula al públic, a veure si tenen alguna pregunta. Vol fer alguna pregunta? Des d'aquí, si algú vol fer una pregunta específica en els ponents, hi ha un micro disponible. No sé si algú té alguna qüestió, tant des de fila zero com en general. Alguna cosa en concret? No? Per aquí. It's a question for the lady from... Sí, una pregunta per la tinent d'alcalde de Nantes. Com gestioneu el valor de la prefectura? The barrier of prefectures... La variant de les prefectures, no ho he entès. La relació. The relationships between the levels of government, especially the prefecture. Aquest nivell dels governs, dels nivells de governança entre les prefectures i els governs municipals. A França, sí, en el cas de Nantes. Perdó, és que no he entès la pregunta. Sí, quina és la relació entre la prefectura, els prefectes i les diferents municipalitats, els diferents municipis i l'Estat? La relació entre tots aquests nivells. No? Perquè tradicionalment el rol del prefecte en el passat ha estat molt important. Suposo que aquesta pregunta es refereix a aquestes relacions verticals. Sí, ja ho he entès, gràcies. Bé, ara mateix el sistema està organitzat pels diferents... És un diàleg molt senzill entre les prefectures i els representants de l'Estat. Tenim reunions molt freqüents, de fet, per organitzar aquest sistema. Per nosaltres no és un problema, no suposa cap problema. Però el govern central té molta presència a França, com sabeu, o sigui que els tenim sovint representants que comparteixen i compartim reflexions i reunions amb el govern nacional. Ens organitzem entre les metròpolis per parlar amb l'Estat en unes associacions molt grans
per parlar de temes globals. És a dir, que hi ha dos nivells, els nivells regionals, doncs per parlar de problemes locals, i després un diàleg nacional amb totes les institucions metropolitanes i l'Estat. No sé si hi ha alguna pregunta d'aquí o si a través del xat... Llavors continuo amb la pregunta una mica que era la tercera pregunta que els havíem adreçat, que seria, que parcialment ja l'han respost, que una mica quins mecanismes s'han desenvolupat per tenir, per fer aquesta governança amb altres actors. No? Abans el Giovanni Vetarini ha parlat d'un pla estratègic. En el cas de... En general, les metròpolis franceses també tenen sempre el Consell de Development, el Consell de Desenvolupament, que hi ha actors també que estan representats. En el cas de Manchester sí que també hi ha un consell dels diferents actors. I una mica la pregunta és com s'integra, ara la representant de Nantes ha parlat una mica d'aquest Citizenship Act que s'ha fet, però una mica com s'integra aquesta relació que no només dels actors polítics, sinó com... les càmeres de comerç, els sindicats, les universitats, les associacions del tercer sector i la ciutadania en general, quins mecanismes té? En el cas de Manchester, el fet de tenir una elecció directa és obvi que fa que almenys aquesta relació de rendiment de comptes sigui més directa, no? Perquè tens un representant, en aquest cas l'alcalde només, l'alcalde metropolità, que et fa aquest rendiment de comptes. Com s'organitza això en les altres metròpolis? Tenen algun espai de representació, ja sigui els diferents actors o ja sigui comissions també o algun tipus de consell on la ciutadania també pugui opinar o processos de participació estables també, no? que es facin, no? en relació a consultes urbanístiques o econòmiques o temes així. Una mica seria aquesta de les mecanismes de governança més enllà dels partits polítics, diguéssim. Més amplis. Yeah, sou Giovanni? Yeah. Ok. Sí, tenim tres nivells de govern institucionals. Per una banda, l'alcalde, que en el nostre cas és l'alcalde de la ciutat de Florència. Després hi ha el Consell, format per 18 consellers. I després l'Assemblea, formada per tots els alcaldes de les ciutats involucrats a la nostra àrea metropolitana. Però aquesta no és la governança, això és el govern. Pel que fa a la governança, és molt important. El que és realment innovador en aquestes ciutats és el pla estratègic, perquè el que fa és aunar tots els problemes, tots els temes de la governança de la ciutat amb tots els actors, amb les universitats, les empreses, les associacions de treballadors i amb la participació directa dels ciutadans en el procés de redacció del pla estratègic. Això és molt important perquè en el pla urbanístic tenim la distribució de les funcions en el territori de la nostra ciutat, però al pla estratègic també hi ha la idea del futur de la ciutat, que és una cosa més àmplia, perquè és una cosa que involucra tots els aspectes i totes les parts de la ciutat i de l'àrea. És aquí on intentem implicar tothom de tots els nivells i he de dir que és una feina molt interessant la que fem. Per què? Perquè és una cosa molt viva. Perquè sentim la gent de diferents posicions i sentim, escoltem els somnis de les persones. I és aquí on intentem començar un debat real, no només un debat institucional amb tothom. I això és força interessant perquè tenim un nou pla estratègic
cada 3 anys, però cada any hem de renovar el pla vigent per veure si funciona o no. És a dir, que és una feina contínua sobre aquests temes i jo diria que està funcionant força bé. D'acord, gràcies. Bé, el tema de la governança a l'àrea metropolitana de Nantes. Com tu ja has dit, tenim una conferència consultiva per governar el procés de presa de decisions i crec que durant 10 anys hem anat avançant en aquesta direcció. Des del president Hollande, que està molt implicat en tot aquest tema de la governança, l'administració s'organitza per donar suport a aquesta realitat política. Tenim una sèrie de regles comuns, formació per als funcionaris i processos de reflexió globals. És un procés de governança organitzat també sota el tema de la innovació europea. I, de fet, tenim una part especial de govern per a una gran part de les nostres polítiques públiques, per exemple, la governança climàtica, governança acadèmica, on treballem amb les universitats i els instituts, la governabilitat del centre de la ciutat, un grup de mobilitat. Tenim moltes assemblees locals que es reuneixen amb parts interessades socials i econòmiques per identificar de manera temes específics, avaluar-les i valorar la implementació dels plans i compartir les polítiques metropolitanes. No puc presentar-vos-les totes, però sí que puc parlar de dues àrees de governança social i econòmica de la que jo em faig càrrec. La primera és una plataforma que gestionem amb parts interessades i formen part empreses, sindicats i aquestes parts interessades estan molt actives per promoure un nou model d'empresa de desenvolupament econòmic i plataformes per promoure diferents programes com reptes de zero residus plàstics a les empreses o igualtat salarial entre homes i dones, i això s'incorpora en unes lleis europees de ciutats europees, entre les quals hi ha Milà també, i volem compartir aquestes experiències a nivell europeu per continuar desenvolupant aquesta mena de dinàmica de plataformes. Un altre exemple és la governança modal, que és un consell d'implicats a l'economia local que va començar el 2015 i té l'ambició de compartir una visió comú del nostre territori i crear el marc operatiu entre els sectors públic i privat, una veritable associació amb centrada en l'economia, però no només en l'economia, sinó també en la mobilitat, la seguretat, etc. I Jonah Holland, el president de l'àrea metropolitana, és el copresident, juntament amb el president de la Cambra de Comerç, i també el president de la Cambra d'Agricultura, d'Associacions de Negocis. No, ells no. Hi ha algun problema? Ah, voleu que torni a començar? No, els darrers 30 segons. Ah, d'acord. I aquest Consell Metropolità d'Actors Econòmics el que fa és facilitar la col·laboració entre associacions de negocis i les metròpolis per resoldre alguns temes a nivell local.
és a dir, que és estratègic, però també permet resoldre problemes a nivell local. És a dir, que estem en un diàleg constant amb les parts implicades i al nivell regional tenim una agència econòmica que el que permet és compartir els reptes econòmics principals i emprendre un pla d'acció comú amb els representants de la Cambra de Comerç, etc. És a dir, que promovem accions comunes amb les empreses, amb els treballadors i altres sectors estratègics. Crec que durant la crisi de la Covid el que hem descobert és que és molt interessant, molt important tenir aquest pla d'actuació multinivell, perquè era molt més fàcil reaccionar ràpidament, identificar els problemes reals i treballar junts per resoldre problemes concrets. Això és el que puc compartir amb vosaltres i amb humilitat dic que crec que són unes bones pràctiques. D'acord, gràcies. Alan Harding. El cas de Manchester. Sí. El procés que he descrit abans, pel qual els diferents processos del districte de Manchester han anat col·laborant fins a reconèixer a nivell nacional la importància de les ciutats, va tenir expressió a través d'un procés específic que anomenem un procés d'acords. Es van negociar una sèrie d'acords individuals entre el govern nacional i els departaments, els diferents departaments de l'àrea metropolitana, de l'autoritat de l'àrea metropolitana de Manchester, per dotar-los de recursos per fer créixer la seva influència. És a dir, que aquestes relacions institucionals que eren necessàries per donar una certa força a aquestes estratègies, es van crear a través d'una sèrie de processos, el més celebrat dels quals va ser el desenvolupament d'una cosa que anomenem l'associació, l'aliança de benestar social i de salut de l'àrea metropolitana de Manchester, que és un sistema de garantir el sistema de salut nacional que ja implica una sèrie d'institucions a les àrees metropolitanes i a altres llocs, però que no estaven gaire ben coordinades. I l'acord al que vam arribar pel benestar social i de salut a l'àrea de Manchester va ser donar més autonomia a la manera com els serveis socials i de salut es prestaven a l'àrea metropolitana de Manchester, que permetia que més iniciatives s'anticipessin alguns dels problemes de salut per evitar que la gent desenvolupés aquests problemes de salut en lloc de tractar els problemes quan es presentaven. I això va ser una solució institucional que vam posar a prova a través d'aquest procés d'acords. A més d'aquest sistema d'acords, crec que una altra cosa que ha estat molt ben rebuda pel que fa a la reunió, a la relació amb la comunitat de comerç local, ha estat centrar-nos en des dels mitjans dels anys 90, també una relació molt estreta amb les institucions d'educació superior i les institucions locals. Per exemple, la famosa fusió entre dues institucions importants de la zona de Manchester, dues universitats, es van esdevenir amb el suport del districte local i l'àrea metropolitana i polític de l'àrea metropolitana. I per descomptat, des del nomenament, des de les darreres eleccions, del renomenament de l'alcalde, té moltes ganes d'estendre la manera com s'avalua la feina d'aquestes autoritats combinades a través de diversos grups que al Regne Unit ens referim com a grups de característiques protegides, doncs, segons el gènere, religió, provinença, edat, etc. Tot això és una cosa que es té en compte a l'Aliança Cívica de l'Àrea Metropolitana de Manchester. I veiem com això interactua amb aquesta combinació de les autoritats locals amb el suport de les autoritats en aquest respecte. Moltes gràcies per les vostres aportacions. Em sap greu, però ja és l'hora de...
clausurar aquesta sessió. Moltes gràcies per les vostres aportacions. Estic segura que ens ajudaran molt en la definició d'aquesta visió de la governança al cas de Barcelona. I espero que puguem continuar aplicant-la i compartint en diferents metròpolis. Moltes gràcies.